Avui, 17 de maig, se celebra el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, un dia que té més sentit que mai en un moment en què les agressions no paren de superar-se i d'augmentar. Nosaltres avui hem volgut convidar la Heidi Pérez, presidenta de Mataró LGTBI. Com estàs, Heidi? Benvinguda a l'Ona Maresma. Hola, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me. Ho dèiem, un dia per, d'alguna manera, reivindicar que no segueixin havent aquestes agressions, però les xifres són esgarrifadores, no, realment? Sí, sembla... Bueno, ja teníem una miqueta la percepció i l'Observatori contra l'Homofòbia i diverses dades que van sortint, doncs així ens ho mostren, no? O sigui, la... A més, és aquesta sensació d'impunitat. Jo crec que és el que fa més mal, també. No? És veritat que de vegades aquestes dades s'han de posar una miqueta que... Perquè, de fet, pot ser que només siguin les denunciades, si pot haver moltes més, clar. Però sí que és veritat que de vegades depèn en... Avui en dia tenim lleis que abans no teníem i, per tant, sobten molt més aquestes agressions. Clar, de fet, parlàvem fa uns dies enrere amb una policia i ens deia que, clar, hi ha moltíssimes agressions que encara no es denuncien, o bé perquè encara no es té clar el mètode que s'ha de seguir per fer-ho, o també perquè hi ha molta gent que creu que el que li ha passat en el carrer doncs potser no es pot considerar un delicte d'odi, no? És a dir, que a vegades hi ha moltes denúncies que no s'arriben a formular, però sí que passen i formen part del dia a dia de la gent del col·lectiu. Sí, o sigui, hi ha aquestes parts, també hi hauria una part que seria, sota el meu punt de vista, clar, o sigui, clar. Jo crec que hi hauria d'haver també una formació als cossos de seguretat, perquè és veritat que de vegades el propi col·lectiu tampoc doncs, té la percepció de que sigui, de que passar per això no val la pena, no? Fins i tot si et diuen, bueno, si això no arribarà a res. Bueno, doncs clar, aquí ja tenim un primer filtre que fa que no et vinguin moltes ganes d'anar a perdre el temps a posar una denúncia si no perquè t'han per insultat, no? Perquè això al final, doncs bueno, no acabarà en res, no? És veritat que és molt important tot i això. Jo crec que hem de fer una crida a que totes les persones que se sentin agredides o que s'hi sentin insultades per qualsevol persona ha d'anar a posar una denúncia, ja sigui... bé a través dels Mossos, bé dirigint-se a un SAI, és molt important perquè així de veritat tindrem un control de dades de com està la situació i de les incidències que poden haver. De fet, Heidi, des de Mataró LGTBI feu molta campanya, feu molta difusió, no? I d'alguna manera inciteu a que això passi, no? Que la gent ho denunci, que es faci visible i que les xarxes socials, més enllà d'un divertiment, també serveixin per denunciar aquest tipus d'agressions i d'actituds, no? Sí, evidentment, o sigui, i això ja ens ho trobem, eh? O sigui, les denúncies a través de les xarxes socials personals ja les fa la gent, però és important que això arribi a l'administració, perquè és la manera que tindrem de forçar que hi hagi polítiques d'inversió perquè això canviï, perquè està molt... O sigui, evidentment, tothom respectem que tothom vulgui fer i dir la seva en qüestió d'aquest tipus de situacions que poden haver patit. Però és molt important que això arribi a les administracions, perquè si no ens quedem amb la queixa i amb poca cosa més, no? I per poder vehicular unes polítiques, per poder acabar de veritat amb aquesta LGTBI-fòbia, hem de fer aquestes passes. Per això jo crec que també és molt important, i és una feina de les administracions, fer molt visible quins són els serveis que tenim. O sigui, saber on són, què és un SAI, si tu li preguntes a algú del col·lectiu, molta gent no ho sap. És un servei que depèn de la Generalitat de Catalunya i que està a moltes localitats, i per localitats de menys de 20.000 habitants tenim el Consell Comarcal, per exemple, i allà és una via per poder no només anar-te a denunciar per una agressió, una discriminació, que també, sinó perquè si tens qualsevol... si necessites un suport psicològic, emocional, un canvi de targeta sanitària, si estàs començant el trànsit, doncs tot això t'ho faciliten. I això és un servei gratuït que tenim al col·lectiu LGTBI. Un servei d'assistència especialitzada pel col·lectiu. Aleshores, clar, això no ho sabem. Moltes persones no ho sabem. I això és una feina també de l'administració de dir quins són els serveis que tenim tant a nivell local
com autonòmic i estatal. És veritat que podríem dir que en el cas d'Espanya i de Catalunya anem prou avançats en diferència d'altres països, que tampoc ens ha de servir com a excusa per relaxar-nos, perquè hi ha molta feina encara per fer, però clar, hi ha més de 60 països al món que encara estan penades les relacions LGTBI, no? Sorprèn que encara hi hagin llocs del món on tenir una parella del teu mateix sexe pugui portar que vagi a la presó o inclús a la pena de mort, no? Sí, em sembla que encara hi ha 13 països. 13 països que pel fet de ser homosexual, home, sí, doncs podria caure la pena de mort, i en 70 països és sí, il·legal, o sigui, sí, és una cosa molt forta que sigui il·legal ser, existir, no? Això és il·legal, és que trobo que és molt fort. De totes maneres, hem d'anar en compte, perquè també ha sortit un informe que diu que Espanya en 10 anys ha passat de ser el segon país referent en el món en drets del col·lectiu LGTBI a estar per sota del 10. Vull dir, que estem perdent, per la porta de darrere. Que hi ha coses, hi ha coses que, bueno, i això jo crec que els col·lectius i les entitats ens hem de posar les piles, perquè d'alguna manera, quan hem aconseguit certs drets, és inevitable, i això ja passa de vegades, ens hem com relaxat, no? I és com, i agafam aquesta frase de si ja us podeu casar, clar, doncs ens hem quedat una miqueta així. I hi ha moltes coses a fer encara, i sobretot, veient el que estem veient amb els discursos d'odi que estan venint i que ja estan dins de les institucions i estan dins dels parlaments, hem d'estar molt ferms, perquè és molt fàcil perdre els drets. O sigui, ningú no té garantits els seus drets sempre. Ja estem veient el que està passant als Estats Units amb tot el tema de les dones, també, no? Ho estem veient també als Estats Units, però que menys d'un any tindrem de nou eleccions a nivell municipal. Lògicament, això també, Heidi, ens ha de posar en alerta, no? Perquè tots aquests grups extremistes també arriben també als municipis, no? I això també, com deies, tots aquests drets que hem anat guanyant els anem perdent també pel camí, no? I hi ha aquesta amenaça, també. Clar, si no comencem a posar aquest cordó sanitari que de vegades diem, que ja et dic que jo que no es posarà, perquè sembla que hi ha interessos que no volen que això passi, o sigui, aleshores és evident que aquests partits i aquests discursos arribaran també als municipis, i això és un problema, perquè fins a on ara mateix, per exemple a Mataró, tenim una regidoria d'Igualtat, Feminismes i LGTBI, això és tan fàcil com a la propera legislatura dir, ja no hi ha aquesta regidoria i ningú no pot dir res, o sigui, aleshores hem d'anar molt en compte, hem de ser molt curosos a qui votem. O sigui, jo crec que és un exercici de responsabilitat, no només individual, sinó també social. I després, si no, tornar als carrers. O sigui, que al final és com hem aconseguit els drets. Això és importantíssim. De fet, parlàvem també d'aquesta visibilitat, més enllà de que la persona vulgui dir o no la seva orientació sexual, però encara hi ha un estudi que diu que una de cada dues persones encara no és lliure de poder-ho fer, no? I jo crec que és una xifra prou important, no? I que encara ens hauria de plantejar moltes coses per què no ho acaben fent, no? Bueno, jo crec que pot ser diversos... Hi ha diversos factors. També hem de pensar que de vegades, o sigui, vivim en una societat prou individualista que de vegades fa que tota la responsabilitat caigui sobre nosaltres mateixos i hem d'assumir una valentia i una força i una personalitat que no tothom tenim. Vull dir, i aleshores també és veritat que hi ha molta homofòbia interioritzada. I de vegades, o sigui, també si nosaltres creiem que ens pot perjudicar i estem fent un prejudici, no? Perquè tu saps que hi ha unes lleis. Aleshores, si tu dius a la teva feina que ets del col·lectiu i comença a haver-hi una discriminació, ho tens molt fàcil. Vull dir, ara ja hi ha lleis. Però bueno, sí que és veritat que tenim... Però bueno, això ja passa amb els drets laborals també, que de vegades és... Bueno, no dic res perquè ja la feina ja... Clar, és una mica com les denúncies, no? Que potser la gent tampoc denuncia i diu, bueno, i què passa si hi ha una discriminació per formar part del col·lectiu en el meu lloc de treball? Doncs sí que passen coses perquè això també està regulant, no? Ah, exactament. Aleshores, clar, hem de... O sigui, primer hem de conèixer els nostres drets i obligacions, evidentment, i perdre aquesta por. Perdre aquesta por perquè, al final, les lleis s'han fet perquè hem estat lluitant durant molts anys perquè això
tinguem aquesta capacitat i aquestes lleis que ens emparin, no? Aleshores, jo crec que és molt important començar a perdre aquesta por. Jo crec que hi ha una part que és una por que portem a dins, que és veritat que no és agradable. Això ja ho sabem, les persones que som del col·lectiu, ja ho sabem, quan ens diuen, quan no saliste de l'armari, pues, tots els dies. Clar, clar. O potser no ho he fet mai, no? I tampoc... Bueno, però tu ja una vegada que... Quan comences a sortir de l'armari, és que quan haces pop ja no hi stop. Vull exacte, dir, estàs tota l'estona sortint de l'armari per qualsevol cosa, per una persona que et vingui a posar el cable del fil telefònic, persona, o sigui, per qualsevol cosa has d'estar sortint de l'armari tota l'estona. Aleshores, és veritat que de vegades dius, mira, és igual. Ja està fet, sí. Però bueno, tenim a les persones trans, que jo... ningú no pot saber qui és la persona o quina és la meva orientació. Les persones trans, si no tenen això que a mi no m'agrada, que és el cispassing, cispassing, tenen greus problemes per aconseguir una feina. Estem parlant d'un col·lectiu que té un 80% d'atur. Aleshores, clar, són necessàries polítiques d'integració i entendre que això, que hem de començar a superar aquestes barreres. I que se'ls doni aquesta cobertura. Escolta'm, Heidi, no podem acabar aquesta conversa. Et volia preguntar també per quines accions teniu previstes per al que queda de curs també des de Mataró LGTBI i si en teniu alguna pensada, perquè tenim molt a prop ja també el dia gran, no?, de l'orgull. No sé com ho esteu pensant i per on van les idees ara que el Covid ja ens sonen una miqueta de pausa, Doncs mira, nosaltres demà fem a l'Espai Gatassa de Mataró a les 7 de la tarda fem la preestrena del documental Barcelona fora de l'armari, que ens fa un recorregut per aquesta consecució de drets des del postfranquisme, diguem-ne, i farem una taula rodona també amb els creadors d'aquest documental. Molt bé. Cal reservar entrada o alguna cosa? No. És veritat que hi ha una limitació d'aforament, però bueno, són 20 persones, digo jo, que no lo vamos a llenar. Tant de bo que sí, que seria una molt bona notícia. No, i tant. O sigui, convido a tothom que pugui passar-se perquè és un vídeo, o sigui, és un documental molt interessant. I res, són 50 minutets. Perfecte. Molt bé. I sí, estem pensant coses evidentment, per l'orgull, per la Festa de l'Orgull, de reivindicació. Farem una festa a la plaça de l'Ajuntament el dia 1 de juliol, que és divendres. Sí. Començarem a les 7 de la tarda amb una rua, activitats familiars, i després tindrem concert i DJ. Molt bé. Així que tothom que vulgui de la comarca està més que convidat. Encara falten moltes setmanes. A celebrar el seu orgull. Exacte, però et convidarem, si et sembla, uns dies previs abans també per explicar-ho, i ja ho saps, és casa teva, Premià Mèdia i l'Ona Maresma, per quan tu vulguis venir a explicar el que tu vulguis. Perfecte, de fet jo ja he viscut aquí a Premià. Ah, sí? O sigui, una mica de casa meva sí que és. Molt bé, doncs ja ho seguirà sent. Gràcies, Heidi Pérez, que vagi molt bé. Fins la propera. Adéu.